La preparació per riscos és una tasca d'equip, una tasca de la Jove a cavall. L'objectiu de la presentació és conèixer dels principals riscos que en aquest moment diríem preocupen a les empreses d'aquí, a les empreses espanyoles, a les empreses en general del món. Ens explicarà una mica més detall del que consisteix l'observatori el vicepresident executiu Carles Cabrera, després parlarà el Pere Torres, assessor tècnic i més aviat coordinador dels treballs dintre l'institut relatius a aquesta temàtica, i finalment acabarem amb una taula rodona de representants que ja veureu que és tremendament interessant. Els conec a tots i em sembla clar que ha estat una bona selecció, una bona invitació a que ens ajudin a fer un debat sobre aquest tema dels riscos. Això el faci al llarg del temps amb la cultura de la resiliència i amb la cultura precisament de continuïtat. Trobaran un informe de situació, que és el que tenen imprès a les seves cadires, en el qual s'ofereix una aproximació més analítica al conjunt de riscos i els seus potencials impactes a l'empresa. Com hem arribat a aquests continguts? Hem consultat i analitzat moltíssima documentació, l'hem adaptada des de la visió més procliu a les necessitats de les empreses i n'hem inferit quins eren els riscos que calia tenir en compte aquest any 2025. A los conflictos armados que también se citaban en el informe y la fragilidad de las cadenas de suministro. Yo no sé. Bueno, en primer lugar, déjame que agradezca a la Casa SEAT i a l'Institut Cerdà poder estar aquí en aquesta taula rodona sense taula. Dir-vos que jo ara estava recordant que realment el que és un risc és presentar un informe de riscos, perquè el World Economic Forum en el 2020, aquí ha sortit el del 2025, en el 2020, que és un informe de riscos globals que apareix a principis d'any, per tant va aparèixer a principis de l'any 2020 i enlloc posava pandèmia. Això el faci al llarg del temps amb la cultura de la resiliència i amb la cultura precisament de continuïtat. Te'n penedeixes de no haver vingut abans. Jo hi he estat aproximadament 15 o 20 minuts i ja he tingut temps per veure que era realment interessant. Molt interessant. Jo no reproduiré qüestions que vostès ja han dit o les passaré molt per sobre. És evident que hi ha un risc després de les eleccions dels Estats Units, que és l'efecte que pot tenir la política aranzelària dels Estats Units a la resta del món i per tant això tindrà incidència en el món europeu, a Europa, però també tinc molt clar que nosaltres sabrem sortir-nos-en. És a dir, sempre que hi ha hagut aquest tipus d'incidències polítiques, Europa se n'en surt, Espanya se n'en surt i Catalunya, evidentment, que se n'en sortirà.